petita nena? Shaoran, ets tu? Tant me fa que no m'estimis, de debò, tant me fa que no m'estimis. Ets la persona que més estimo del món, Shaoran. Sakura. Fes-me arribar en aquest moment. No hi saps trobar els records aquí, perquè el passat reapareix al present, que tot torna a començar.